Un cop més, el Tibidabo s'ha tenyit de solidaritat per aquesta quarta edició de la festa Un cop de mà, on s'han aplegat diferents entitats de la ciutat que ajuden els nens més desafavorits. Cadascuna d'aquestes ha organitzat un taller dirigit a entretenir els més petits. Estamos haciendo una mariposa de toro. Són socis del Tibidabo i hem vingut a passar el dia amb els nens i ens hem trobat que avui estava molt bé amb moltes activitats. Li han fet un taller de menjars, estan fent papallones i s'ho estan passant força bé. Enguany, Leo Messi ha estat el padrí de la festa. Ha cedit la seva imatge i els nens han pogut deixar la seva impremta al costat del crac argentí. Hem posat pintura a les mans i després hem posat les mans al paper i han quedat les nostres marques. Amb la Fundació Leo Messi ha sigut molt fàcil, des del primer moment que els hi vam explicar, ells també és una fundació que està molt implicats amb la realitat dels nens, i ell ha volgut amb la seva imatge donar el seu cop de mà i va ser molt fàcil, des del primer dia és molt content de participar com a padrí d'aquesta festa. En l'edició de l'any passat hi van participar prop de 6.000 persones. La climatologia i la popularitat de la festa fan preveure que enguany aquesta xifra se superarà amb escreix.